Soc Tonet Puig de Xaló i tinc el celler Brigada Xoc, que és un celler d'investigació i divulgació de la cultura vitivinícola a la comarca de la Marina Alta. Vinc d'unes arrels molt fondes, molt profundes, en esta tradició de fer vi dels meus avantpassats des de 1888. I això és un xocotet lagar que tenim, que és el posto o lloc de criança. El meu nom, Brigada Xoc, és perquè és una bodega que ens dediquem a la investigació del vi, sobretot investigació i divulgació. Varietats autòctones de la Giró, Moscatell, Merceguera, Monastrell, perquè antigament n'hi havia, i sobretot la Moscatell. La Moscatell és la nostra perla, la nostra joia, el nostre diamant en brut, que podem polir a cada moment i donar-li les tonalitats que volem i el que ens demana el públic. Però, no obstant, tenim aquesta varietat tan personal que és la Giró, que és la que ens dona aquesta característica i el bon fer de vi a la comarca i sobretot el nom. Estic com a bodeguer associat a una associació que és Bancals de Vi, que ens dediquem a defendre el que és la viticultura particular de lo que poden donar les terrasses i eixe bon fer i bon treballar d'eixes varietats a cada moment i a cada lloc i a cada any. Perquè tenim que diferenciar que així tenim unes varietats, ma que siguen varietats, no, més que varietats, variacions climatològiques que mos donen per a fer anyaes molt boniques i coses molt precioses. I ahir estem a Bancals de Vi intentant transmitir tot el que ha sigut eixa viticultura de segles, és a dir, des del 700 abans de Crist fins avui en dia, eixa tradició del bon fer, de la bona cultura i de les bones pràctiques culturals que s'han fet per a deleitar-nos d'aixos grans caldos o grans vins que s'han fet a la comarca. I en això estem, simplement fent coses d'investigació i molt, molt reduïdes. Són produccions limitades, són experiències úniques per a deleitar-se i per a deleitar a totes les persones que proven. Nosaltres no podem fer vi per a tothom. Nosaltres tenim unes xocotetes produccions que mimem, cuidem i destinem amb molt enyorança de la nostra terra a deleitar els grans paladars de la gent que ho entenga. I això és el que fem.